Doncs bé, comencem el preple de novembre del 2019, el dia 20 de novembre. Hi haurà tres punts, diguem-ho així. Un, primer, que advertirem una mica la situació de l'Ajuntament. Un segon, en què explicarem una mica els punts que portaríem al ple de la setmana que ve. I un tercer, que tractaríem altres temes com fem a tots els prèvols. A veure, el primer posat, ser una mica de cosa alarmant, que tenim una situació fràgil a l'Ajuntament. Fràgil vol dir que estem en un equilibri, si caig no caig. D'una banda, la secretària ha hagut d'agafar la baixa perquè s'ho va malament, perquè té, ha de fer un tractament i per tant té per 15 dies o 3 setmanes. De l'altra banda, la Dolors Vilà doncs va tenir un petit accident aquest cap de setmana i sembla que es podrà incorporar potser demà o demà passat. Si la Dolors Vilà s'incorpora, podríem fer ple la setmana que ve. Si la Dolors Vilà no es pot incorporar demà al matí ni anar al metge, llavors potser haurem de passar el ple de novembre al desembre. En tot cas, el pressupost, que és el que hauríem d'aprovar en el ple de la setmana entrant, no el podrem aprovar, això segur, perquè ja el tenim fet, però ens falten els informes d'intervenció. I com que la interventora és la Maria Dolors, i aquesta és una funció que no pot fer la Dolors Vilà, necessàriament haurem d'ajornar-ho fins al desembre. No? Per tant, en contra del que hem fet durant aquests últims 4 anys, que el mes de novembre sempre hem aprovat el pressupost de l'any següent, aquest any l'aprovarem al desembre, espero que podrem, i si no hauríem d'anar al gener i hauríem de fer el gener amb el pressupost prorrogat. L'Ajuntament no pot quedar prioritzat, hem d'anar fent els pagaments que toquen, i per tant doncs això hauríem de fer-ho al desembre. El ple de desembre, això sí, el farem el dia 18, perquè el dimecres següent, que l'últim dimecres és el 25, que és de dalt. Per tant, això sí que ja ens hem de comptar tots, que el ple de desembre serà el dia 18 de desembre. I per tant no faríem pre-ple. Quedaran només 2 o 3 setmanes a desembre, faríem tot junt, bueno, 3 l'aigua. Llavors, d'aquests punts, no sé si vols preguntar una cosa, Marta, els altres, sembla que ja estàvem tots al cas, ja ho he anat comentant, perquè tenim. He de dir que tant la Maria Dolors Solà com la Dolors Vilà han mostrat la seva bona predisposició. Hola. Deixa una mica obert per si vingués algú, saps que es veia que som aquí així, és que es veia aquí, gràcies. Aquesta és la primera transparència, ja veieu el que hi ha, en tot cas, si voleu després ho continuo explicant. Bàsicament, doncs, que tenim una situació bastant fràgil, per no dir que estem en quadro, perquè està de baixa la secretària i la Dolors Vilà. La Dolors Vilà va tenir un petit accident aquest cap de setmana i ens ha manifestat avui que demà mirarà si té l'alta, si no té l'alta, llavors convocaríem el ple de la setmana que ve, si no, potser haurem de deixar-ho fins al desembre. En tot cas, i resumeixo, el que no podem aprovar la setmana que ve és el pressupost, tot i tenir-lo fet, perquè necessitem els informes pertinents d'intervenció i això sí que ens ho ha de fer la interventora, que és la Maria Dolors Solà. Això no ens ho pot fer la Dolors Vilà. I llavors he explicat també que el ple del desembre el farem el dia 18 perquè el dia 25, que és el primer dimecres, és Nadal. Llavors, per tant, el farem el dia 18 i no el farem prèvia, sempre. Però en tot cas, de tot això ja ho anirem explicant, d'acord? Llavors he dit que d'aquest punt, no sé si es dic que no tenia res, ja tot cas jo m'ho entenc. Suposant ara que la setmana que ve podem fer amb tota normalitat el ple, quins punts hi hauria? L'acte de la sessió anterior, donar compte de les juntes de govern local, donar compte dels decrets d'alcaldia, una proposta que aquesta és la via, que és aprovar un codi de conducta dels alts càrrecs de l'Ajuntament, que ens ho ha recomanat el Consell Comarcal, això si et sembla demà ho envio i us ho podeu començar a mirar. El projecte de la piscina, nosaltres el projecte ja el tenim, l'aprovaríem en el ple i per tant doncs ja tindríem aquest projecte aprovat, després ja la setmana que ve ja el portarem a terme. Si ara no podem aprovar fer la piscina perquè no tenim els diners, per si no podem aprovar el projecte, s'entén. Com no
aprovar, em sap greu, més de mil o així, vam aprovar el projecte de les bombes d'aigua de la part de sobre l'ambient. Aprovaríem això. La certificació del lot de l'urbanització dels manxons, és possible que vingui al ple, però és possible també perquè l'empresari ens ha demanat, si el podem avançar, que això ho haguem de fer amb un decret d'alcaldia ratificat pel ple. Per tant, doncs és possible que això ho fem. La modificació de crèdits ja us dic jo que el trobem, de fet ja està repetit. Perquè passat 7-7, això segur que no hi serà, perquè no hi ha secretari i interventora, per tant la modificació de crèdits no la farem, perquè és una cosa més complexa i això hi ha de la interventora. I llavors tenim una moció a favor de la infància que ens ha recomanat l'UNICEF, una moció contra la violència de gènere, que em sembla que també... La moció de la infància, la moció de violència de gènere, també els enviaré. Llavors, si hi ha temps sobrevinguts, vaig fer preguntes i te'n veurem clar. Això és el que hi hauria en el ple, tret d'això, aquesta modificació de crèdits que en fins i tot, sabrem que la trobem. Això és el que hi hauria en el ple de novembre. I el ple de desembre, per poc que puguem, hi hauria l'aprovació del pressupost, com a tema més fort i més important. Val? Del ple, voleu demanar alguna cosa? Sí, jo volia... A veure, sobre el projecte de la piscina. Sí. No es va fer ja. No hi havia una partida. No hi ha una partida? Hi havia una partida de 72.000 euros que nosaltres en vàreu explicar, doncs, que era l'arquitecte i l'enginyer que havien fet un projecte. No? Ho tinc mal entès? No, sí, ho tinc mal entès. Vam aprovar fa temps una partida de 7 o 8.000 per fer l'encàrrec del projecte, però el projecte de la piscina no l'altre servit de 10.000 euros. La piscina nova, el bas de la piscina que hem de fer, més tota la remodelació de la piscina, això, ja ho explico després, ho explico més calma, són 383.000 euros. L'obra? Tot, sí. Per tant, no... Però el projecte, o sigui, el que està sobre el paper, no estava fet ja. No, està fet, sí, però no ho hem aprovat en el ple, aquest projecte, no ho hem aprovat en el ple. Que jo recordi la Maria això. Aquests punts me'ls va dir la Maria Dolors Solà, i és que te recorda que, podem, jo li dic, què podem fer per avançar la piscina? Podem aprovar el projecte, però no podem aprovar el projecte. No podem executar, ni podem dir, ara comencem a licitar i obrir un curs, això no ho podem fer. Podem aprovar el projecte de la mateixa manera que vam aprovar el projecte de les bombes de l'aigua, també tenim un projecte aprovat de la portada de la fibra òptica, els Aire del Cortès i Cal Cavaller, que és un projecte que ens van fer els de local rep, on això són projectes que tenim i que en un moment determinat decideixes fer-los. Llavors, quan els fas, comences el procés de concurs, de licitació, concurs, execució i tot això. Va. Aleshores, es parlarà sobre els projectes emanats al bosc? Sí, ara això vindrà. El ple, si vols, també tornarà a parlar, però això és un dels temes que vull parlar. Ah, d'acord. Val? Del ple? Què més? Doncs vinga. Llavors, ara parlem d'altres temes, que no entraran en el ple, però que jo crec que hem de parlar. Fer un tinc una mica per ordre. Llavors, la Mireia ens explica una mica com va anar l'assemblea de la Fira dels Fundadors 2020. Sí, vam fer la primera assemblea aquest dilluns abans d'ahir, no? Sí, aquí mateix, al vespre. Va haver una vintena de persones, totes elles ja hi eren l'any passat i continuaran col·laborant aquest any. A part d'aquestes persones que van venir a l'assemblea, moltes ens han anat dient que no podien venir a l'assemblea de dilluns a la vespre, però que hi podien comptar igualment. O sigui, bàsicament els l'any passat podeu comptar pràcticament amb tothom. A part d'això, hi ha gent nova que no havia participat i aquest any s'estan engrescant i volen participar-hi també. I amb aquesta assemblea el que vam fer va ser una mica de valoració de la fira de l'any passat. Ja havíem fet la valoració, quan s'acaba la fira, però també vam tornar a parlar, vam mirar uns vídeos de resum i tal. Es van aportar idees, coses a millorar, coses noves a introduir, i també es van crear comissions de treball, que són les mateixes que ja teníem l'any passat, que si la de tretzo, la de vestuari, no? Teatre, i també n'hi ha de noves, com la de jocs infantils, que aquesta no hi era l'any passat, i la de l'exposició. També vam parlar de millorar-la, i va sorgir una comissió d'aquesta assemblea de dilluns, de gent que s'encarregarà només del tema de l'exposició. I ja està, avui vam fer això. I ens anirem trobant i anirem informant del que anem fent. I convidem a tothom a sumar-se. I tant. I
ja sigui com a actors, Concepció, o figurants, o col·laborant en comissions, o què sigui. I el que estaria molt bé és que la gent del poble, encara que no hi actuï, no, no, que també es vesteixi. Seria molt maco que tothom, més o menys, tant com puguem, ens vestíssim de l'època. Estaria molt bé. Molt bé. El segon punt és la substitució de la Marta Cortics. Tu, Marta, en canvi, te la vaig presentar. Aquesta noia que es diu Rosa Maria Álvarez, que és la que va guanyar el concurs que vam fer. Veu molt ben preparada, molt ben predisposada. Ha començat a treballar, està fent, entre altres coses, la feina de cridar totes les entitats per veure com estan les subvencions, com estan tots els temes, diguem, relacionats amb les entitats, perquè creiem que de cara a final d'any totes les entitats haurien d'haver cobrat i començar a justificar el 80% que els donem quan els donem la subvenció i començar-los a dir que, a mesura que vagin justificant, pagar-los el 20%. Va, hi ha alguna entitat que, perquè doncs, va quedar alguna cosa pendent de l'entitat, en el part nostre, doncs no havia ni cobrat els 80%. Per tant, ara li estem dient, va, post del dia. També amb les entitats que tenen conveni, com Càritas, com el futbol, com la Matanca, també que vagin pensant les justificacions dels convenis, està sobretot focalitzada en això i altres coses, però aquesta sobretot és una que li vaig dir que abans d'acabar l'any miréssim de tenir-la al dia. El tercer punt no n'hi ha, si vols explicar, això de la nova pàgina web. Sí, bueno, en teoria avui havia de començar a obrir la nova web, que és un format global que tenen quasi bé tots els ajuntaments, és la mateixa, l'únic que nosaltres anem canviant colors o el format, i en teoria demà estarà ja plenament efectiva. I bueno, l'única novetat que hi ha sí és que els subscriptors del butlletí que es feia abans, clar, al canviar de pàgina web s'ha de tornar a demanar la inscripció perquè t'arribi el butlletí setmanal. Bueno, ja la veureu, té una agenda política que hi estaran posats els plens, preplens, algun acte que es faci, i després hi ha una altra agenda que és la de festes i estarà... Vull dir que la gent visualment és molt més maca que la que teníem. I a veure si ja comencem els tràmits, es poden fer molts més tràmits de les que es podien fer abans i diuen que funcionarà bé, però això ho porta el DIVA. O sigui, el DIVA ens ha fet, la Diputació ens ha fet tot la web, a partir d'aquí nosaltres la gestionarem, però clar, tots els servidors i tot els tindrà DIVA, perquè així no es pugui perdre cap informació. Sí. Hi haurà algun apartat d'opinió pública? Sí, sí. Hi ha opinió, hi ha notícies, ja ho veureu. Sí. No sé si es podria entrar... No, ara no. Bueno, després, si en cas, quan acabem, ja en cas la busquem i te l'ensenyo. Vull dir, hi ha molta cosa i per opinió, sobretot. Sí, es podrà... Bueno, lligat amb això, tot i que no tingui ben bé res a veure, heu vist que hi ha un anunci aquí fora que diu que durant uns dies... Sí, ja vaig fer 5 dies que... Però això és per causes del registre. Electrònic, sí. S'està fent tot, que tots els registres i del que entrin a... no hi hagi paper, tot sigui electrònic, no? Llavors, què passa? Que perquè la Diputació pugui comptar... Bueno, aquest és l'últim registre de paper i a partir d'aquí comencem ja amb els digitals, doncs llavors han de tenir 3 o 4 dies el servidor, bueno, el registre parat. Llavors, a partir d'aquí, tot anirà. Per exemple, t'explico, doncs, arribarà una instància en paper que hagis fet tu, o si la fas a través de la web, ja vindrà directament i ja obrirà un número d'expedient. Llavors, què passa? Si vens amb un escrit a mà, tenim un nou escàner que automàticament, al passar el full, ell ja crea
l'expedient i llavors se li torna a la persona el full que ha portat amb el número de registre i llavors nosaltres no tindrem cap paper a l'Ajuntament a partir d'ara, en teoria. Aquest és el tema que sobretot la Diputació ens està dient. Llavors, bueno, ja si encaixa un dia, si vols, ja ens ho mirem i us ho podem explicar. Això no vol dir que la gent no pugui fer. No, sí, no, podrà portar papers. El que passa que nosaltres automàticament li tornem el paper amb el número de registre, nosaltres ja ens quedarà registrat digitalment aquell paper incorporat amb un número d'expedient i a partir d'aquí començarem a treballar igual que abans, però sense paper. Això que intentem parar. S'ha de dir que hi ha una prova pilot, diguem, feta per la Diputació i que hi ha pobles molt petits, com ara Rellinars, que ja ho tenen tot electrònic. Per tant, que això és possible. Sí. Érem dels últims pobles de... que encara no ho teníem, bueno, hi ha molts, però érem dintre d'un grup de pobles que no els teníem. I a partir d'ara pues, ja ho tindrem tot, molts brats canes i jo crec que anirà bé. Rosa, el Dia Mundial de la Infància. Avui, ja sabeu, el 20 de novembre és el Dia de la Infància. Avui aquí a Callús hem il·luminat tres monuments, que és una proposta de UNICEF per celebrar els 30 anys de l'aprovació de la Convenció sobre els Drets dels Infants, i l'UNICEF a les ciutats amigues de la infància ens proposava il·luminar monuments del poble, no? Vull dir, no Vila de Lleva, per exemple, que cau lluny, sinó que ho pogués veure tothom. Llavors, a veure, aquí Callús de monuments, tampoc és que en tinguem, però hem optat, no sé si ho heu dit, la Maria riu, vam optar, suposo que amb el criteri per il·luminar, doncs, hem il·luminat de color blau les lletres de la rotonda de Callús, perquè és l'entrada del poble. Hem il·luminat la rotonda de la Ballesta, perquè les caramelles, doncs, és un símbol molt important a Callús, de tradició popular, i després l'escola, perquè doncs, també creiem que és important relacionat amb els infants. Què més? Dia per la violència de gènere. Ah, em permet? Sí. Us felicito perquè la rotonda de les lletres sí. De Callús està bé. Està bé. Sí. L'altre no està. La lletra. El blau, perdona, no gràcies, la festació, però el blau en les lletres es veu molt bé. En canvi, en el de la Ballesta, el color blau... No, jo em referia a la Ballesta, està molt bé. Sí. Bé, també us comunico que el 25 de novembre, que és dilluns vinent, és el Dia Internacional contra la Violència, envers la violència de gènere, que aquí sempre els actes que fem ho fem juntament, conjuntament amb el col·lectiu de dones, que aquest dia el col·lectiu de dones havia demanat una xerrada sobre la Marató, per tant aquí a la sala d'actes hi haurà una xerrada sobre la Marató, que quan acabi aquesta xerrada farem la lectura del manifest i encesa d'espelmes en commemoració d'aquest dia. Que el dia 26, que és l'endemà, hi haurà una obra de teatre adreçada a tots els públics, per tot el poble, que la fa el Bibliobús i que hem informat a totes les entitats perquè en donin ressò, perquè com més gent vingui millor. És monòlegs científics, bueno, es diu així, que a part de riure és d'humor, és de riure i aprens. Es veu que veient aquesta obra, a part de passar-t'ho bé, també aprens. I això és gràcies al Bibliobús. A quina hora la fan? A les 6 de la tarda. Us esperem a tots els que pugueu i a tots els actes, bueno, el del 25 de novembre també i el 26 de novembre. També l'hem demanat al Bibliobús, bueno, que ho fes aquest dia perquè el 25 és un dia assenyalat i que ho pogués fer l'endemà perquè tothom hi pogués venir també. Ja està. Molt bé. Gràcies. Molt bé.
ara bé, això que deies, Marta, les demandes fetes en el Pla Unificat d'Obres i Serveis de Catalunya, el PLOSC, bé, nosaltres vau entrar a una instància el dia 14, el dia 13, justament el dia abans, perquè el termini s'acabava el 15, nosaltres no anem sempre a l'última hora, bueno, el problema ara serà a l'última hora. El 13 vam enviar les demandes que fem. Evidentment, discrepem amb les vostres demandes i llavors jo explico i raono per què hem demanat el que hem demanat. O sigui, nosaltres, en el programa d'Esquerra, portàvem tota una sèrie de coses que creiem que s'han de fer, però no perquè opinem que s'han de fer, sinó algunes que creiem que s'han de fer sí o sí. Per exemple, la piscina és una obra que creiem que l'hem de fer. I si no la fem, ens podem trobar, doncs, si no aquest any, l'any que ve o l'altre, sense piscina, hem de tancar la piscina. Per tant, l'obra de la piscina l'hem de fer. I ja he dit que pujava 383.000 euros. Després també hem de fer sí o sí, perquè si no, no tindrem el servei, una escola de professor nova. O sigui, la Generalitat de Catalunya, que és la propietària de l'Escola Joventut, ens ha dit que l'estiu que ve, de fet ho hem anat a negociar i hem aconseguit l'altre estiu, ens traurà la cargolera, que hi ha a l'Escola Joventut, al pati a la banda del passeig. Aleshores, vol dir que ocuparà, que necessita ocupar els 200 metres que avui hi ha a l'Escola Bressol. Per tant, necessitem ubicar l'actual Escola Bressol a un altre lloc. Tornar a fer l'Escola Bressol, les antigues escoles, ens va semblar que no era un mal negoci, perquè llavors també hem de tocar coses allà i hem de veure on posem l'escola. I, bueno, total, l'opció que ja vam dir en el programa electoral i que tenim al cap i que ja hem començat a treballar, és la de fer una escola Bressol nova. Ara donaré números, però també hem de fer, i em sembla que és elemental, arreglar les bombes de la part de sobre l'estació. La piscina són 383.000 euros. L'escola Bressol, el pressupost que hem trobat més barat però més ajustat, és de 500.000 euros. A veure, he de dir que l'actual escola Bressol ocupa 200 metres quadrats. És a dir, l'espai que ocupa, però que si anéssim a la llei, n'hauria d'ocupar 450. És a dir, el tipus d'escola Bressol amb el nombre de línies, el nombre d'alumnes, els espais que necessiten d'acord amb els estàndards del Departament d'Ensenyament, amb la Rosa vam mirar. Bueno, és que ens han dit el Departament d'Ensenyament, ens ha dit que no està correcta aquesta escola Bressol, perquè és molt petita. És massa petita pel nombre de línies que tenim. Bueno, això, si ho compteu, són 500 i 383, ja són 883, més els 80.000 que val això de la portada de la portada de les bombes d'oli, ja són 963.000 euros. Ara nosaltres vam pensar que el cost, bàsicament, havíem de demanar això, segur una cosa més, però el cost són com a molt en una línia 250.000, si es creiem, i com a molt en una altra línia 120.000. Per tant, com a molt, el cost com a molt, que jo crec que no ens trobarem, però ens igual, com a molt, trobaríem 370.000. I les tres coses que he dit ja són 963.000. Per tant, a nosaltres ens va semblar que en el cost el que havíem de fer és demanar la subvenció per tot això. Després vindrà una altra font de finançament, que són a la xarxa de les meses de concertació de la xarxa de municipis de la Diputació. Això donen, sempre reparteixen per cada mandat el mateix que el mandat anterior. El mandat anterior nosaltres pel passeig vam treure 330-350.000 euros. Primer eren 200 i pico, després al final entre una cosa i una altra vam arribar a 300 i pico mil. Bueno, fins a 960 encara ens en falta. Per tant, sentit-ho molt, jo no dic que Callús no hagi de tenir-ho, però en aquest mandat, i ho dic així de clar, en aquest mandat no hi haurà sala polivalent. No hi haurà sala polivalent perquè és que amb la sala polivalent no podrem fer això altre. Per tant, a no ser que hi hagi alguna subvenció especial i alguna línia i alguna cosa extra, la sala polivalent en principi no la contemplem. Llavors, ja ho sé que a vosaltres no us està bé, però clar, jo us demanaria, fem la sala polivalent i no tenim guarderia i no tenim escola de sala i no tenim piscina, no? Sí, que direu que això no pot ser, doncs hem prioritzat això. Sobretot hem prioritzat dues coses
obligatòriament s'han de fer, que és la piscina i l'escola bressol. Això obligatòriament s'ha de fer, perquè és que no podem tancar l'escola bressol i dir, mira, i els pares que tinguin nens entre 0 i 3 anys que els portin a Sant Joan a Súria o a Sant Padó, perquè aquí estem fent una sala polivalent, ara fa que aquí diu així, no sé. Però és que això no ho podem fer, per tant, ja sé que no hi estàs d'acord. Volia explicar al públic que Junts per Callús va fer una instància demanant a veure si es podia gaudir de... del primer projecte per un pavelló poliesportiu i en la partida de 250.000 euros i en la partida de 120.000 que poguessin tenir l'equipament de plaques solars a tots els edificis públics, ajuntament, escoles, escoles velles, etc. Ni una ni l'altra doncs, ha tingut quòrum, ho sentim moltíssim, i fins a l'any 24, que suposo que tornarà a haver-hi una proposta d'aquest tipus, doncs anirem lluitant per aconseguir-ho. Llavors jo el que volia dir és, i em reitero, que la piscina és una obra de manteniment municipal, no és una obra nova, encara que vosaltres digueu que la piscina s'ha de fer nova, val, d'acord, però és una obra de manteniment o de rehabilitació del que hi ha allà. No és una obra que estigui nova, que no hi hagi piscina i se n'hagi de fer una, no, la piscina ja hi és, s'ha d'arranjar, d'acord. Només em reitero amb aquesta... Sí. Que no és una obra nova, és una obra de rehabilitació o de manteniment municipal. Aleshores tinc una pregunta, on teniu pensat ubicar la nova escola bressol? Això el gener us ho explico, perquè estem mirant, d'acord amb el que diu la Rosa, de mesures, estem mirant diferents possibilitats. Hi ha possibilitats que ens pensàvem que podrien ser i no poden ser. El gener us ho explico. T'ho dic perquè no ho hem explicat a ningú, eh? Perquè ho estem... Hi ha 3 o 4 coses obertes, ens estimem més fer ser discrets i dir, bueno, mirem-ho bé, aquí, aquí, aquí. Hi ha llocs que ens semblaven doncs, que podrien ser fàcilment ubicables. En tot cas, sí que he de dir com a criteri, com a criteri nostre, per poc que puguem, per poc que puguem, nosaltres pensem que s'ha de mantenir la unitat de serveis que hi ha al voltant de l'Ajuntament. És a dir, que no posarem, si podem, si podem, l'escola bressol a l'altre punt del poble. És a dir, si hi ha pares que tenen dos fills, un que anava a l'escola bressol, l'altre que anava a l'escola joventut, el més lògic ens sembla que és mirar a veure què podem trobar a la vora. M'explico? Escolta, llavors, jo no discutiré ara si la piscina és obra nova o el que no és, dins del capítol dels pressupostos, el que no és manteniment, el que és una inversió. És a dir, no hi ha un manteniment de 380, no fas el manteniment d'una cosa que... Si hi ha algú que es fa malbé i té aquest cos... Sí, però és una inversió. És una inversió. Bueno, per això és el capítol de les inversions. És una inversió per poder obtenir beneficis. Sí, sí, però, bueno, fins a la llarga, però... En el capítol que ho has de posar és un capítol d'inversions. I això ens permet, per exemple, en el POS, en la primera part, o la primera línia de 250.000, ja hem posat la piscina. I a veure si ens donaran 250.000 per pagar els 373.000. Però en tot cas, ho hem posat aquí. I en el segon apartat, el de 120.000, hi hem posat les bombes i canviar-hi uns leds, que també creiem que fa molta falta. Però es podem discutir, si més una cosa, més l'altra, però a nosaltres ens ha semblat que l'estat d'interès és aquest. I també, de fet, això també és el que és coherent amb la... amb el que ve. Amb el programa electoral, que ens sembla també que hem de complir. Jo només demanaria, Marta, que si dieu que no es farà la pista o la sala poliesportiva, expliqueu què és perquè es prefereix. Es prefereix. Hi ha l'obligació, jo no crec que ho preferim, hi ha l'obligació de fer l'escola, la piscina i l'escola del sol. És a dir, a mi m'agradaria dir, no tinc tot això, no tenim cap obligació, fem una sala polivalent. No és que digui no la sala polivalent, dic no la sala polivalent en aquest mandat 2019. A 2023, perquè hi ha una cosa que s'ha de fer, sí o sí, que és la piscina, i una altra que també s'ha de fer, sí o sí, que és l'escola bressol.
Molt bé. Vila de Lleva, Lluís Martí. Bueno, Vila de Lleva es va veure que ha quedat molt maca. S'ha acabat el dia que es va acordar, que és el dia 19. Avui, ahir. Ahir, que vam anar, precisament vam anar nosaltres del dematí a l'última revisió, i quan vam arribar ja marxava ja amb totes les coses i quedava ja a la plaça Neta i la Rita molt ben acabada. Molt bé. Estem contents perquè ha sigut una obra que ha sigut molt ben portada per l'empresa, tant pel camp d'obra com per l'encarregat, i que considerem que és una obra que ha durat poc i ha quedat molt bé. Això dia de l'inauguració ja es veurà. Es posaran els bancs nous, mirem de posar-hi llum, encara que no hi hagi, pugem el dia que faig la missa, es pugem el generador perquè es pugui de llum. La inauguració preveiem fer-la al maig, perquè fer-la ara així és una mica cuida corrents, però no tenim els bancs. Els bancs s'han de fer, els tenim en el pressupost de l'any que ve. La missa del Panet. Exacte, faríem al maig que quan hi ha la missa del Panet. També posar els bancs ara, deixar-los tot l'hivern, i tampoc no creiem que millor doncs, fer-ho tot a la cara a la primavera. I llavors jo volia explicar el tema del retaule. El retaule de Vila de Lleva, el retaule barroc, recordeu que el tenim aquí baix a Vall d'Oreix, al centre de, com se diu això, de restauració de béns mobles de la Generalitat. Doncs justament avui han trucat, que ja estan treballant, han enviat algunes fotos, però són fotos de peces, diguem, una mica, diguem, aïllades. Bueno, m'han convidat a anar-hi el dia 12 de desembre, que hi vaig dir a veure-ho, que anem a veure-ho, i després doncs, ens diran una mica la previsió que tenen de les obres, de les restauracions que s'hi han de fer, de la policromia, no sé què m'han explicat, però ells no compten que això estigui acabat abans del 2021. Per tant, l'altre l'any que ve encara hi treballaran, hem de veure quines subvencions podem treure de la Generalitat, què hi podem posar nosaltres de fons propis, i després ells compten que això s'acabarà el 2021. Per tant, no us ho he dit abans, però en fi, per la inauguració no, segur que no m'hi tindré. Val? De les quines dels menjons, Mireia, m'ho explicaràs tu? Sí, també estan pràcticament acabades. Ja falta, és que pràcticament res. La setmana que ve, dimarts que ve, fem ja l'última visita d'obra per comprovar que tot estigui ben acabat. També traslladarem dimarts que ve totes les botes i material que teníem guardat al magatzem i el portarem cap allà, que ja està net. I ja està, ha quedat bé. I la inauguració serà en principi el dia 14 de desembre, que és un dissabte, al migdia, dos quarts d'una. Llavors ho convidarem a tots. Anirem a i farem tres de vins. Sí. Molt bé, tu mateixa, Fira de Nadal. Sí, la farem el dissabte dia 21, a les 4 de la tarda, a la plaça de l'Església, com els últims dos anys, i serà més o menys el mateix que els altres dos anys que hem fet. Hi haurà parades, hi haurà el tió gegant, i un espectacle d'animació infantil, i xocolatada, pa torrat, mistela, com cada any. Malindros. Les 4? Sí, les 4. Que era millorada, que no faci tan fred. Per part nostra no hi ha res més. Moltes gràcies i dispenseu les molèsties per això de, que he dit dels secretàries. No podem seguir la trajectòria de l'usuari habitual. No sé si hi ha alguna cosa que voleu preguntar. Com està el mes a mes? Què vols dir com està? Ens demaneu a l'Aura Serra. Què fareu? Nosaltres? Del mes a mes? Sí. El mes a mes d'acord o el mes que ve? Bueno, no ens han dit que... No ens han confirmat. Excepció, sí, no sé com ho van dir. El Joan sí que li va dir. Bueno, van dir, però tampoc van... Bueno, aquí ens ho comunicaria. S'entenem que és l'últim mes i quin mes que ve. El què vau rebre? El mes a mes. Però tu has llegit en algun lloc que està... Sí, el Joan diu que ho té de dos qui. Ah, sí? Un correu? No, ja us ho diré a mi. Però ja us ho he dit una cosa, suposo que continuareu. Sí, esclar. És el que he dit això. Com he pensat aquí, és una informació del poble. No. Informació del poble se cuidarà l'Ajuntament. Ara, la revista El Mes a Mes, és una cosa que vull dir... Però és que si només és que
la informació a tot el poble. És, els programes o el que sigui, és diferent. Ah, tu tindràs carnet, un full de l'Ajuntament, sí. Si no hi ha més. No, un full no. Bueno, ja n'hem parlat, expliqueu-ho, home. Ja no està tot encara, no sabem... No, està molt... Si... Està, aquest programa que dius no l'hem rebut nosaltres. Abans de la previsió que tanqui o no, perquè no ho sabem, nosaltres hem de tenir previst per gener alguna cosa. I bueno, estem intentant... No vull pas dir que tingueu de fer el mateix... No, no, no. No, no farà coses. Però heu de, com a mínim, sí, la informació que s'envia. Sí que és veritat de que una de les idees de, que jo personalment tinc és que s'ha de reduir molt el paper. Amb aquest poble s'ha de reduir molt el paper, perquè sí que és veritat que vas per les botigues i encara està, hi ha un paquet de més a més. De, llavors, aprofitant la nova web, el que es faci, quedarà en PDF a la nova web, que vull dir que la joventut s'ho podrà mirar directament a la web, i les persones que vulguin tenir físicament la revista, doncs podran anar, jo què sé, a buscar-la. Però no ho tenim encara enllestit. És tot nou, és que estic esperant. Aquesta web surt demà. Sí, no, la web sí, però vull dir que no, no sabem si el mes a mes tenc o no. Ens han dit si era el desembre o el gener, això és el que no sé. Jo crec que no. A nosaltres no ens ha arribat, la web, de dir que el correu. Però no. Bueno, que però bueno. Estan treballant... Era el mes de desembre i era l'últim. Sí. Clar, suposo que tot això porta a un procés de discutir les entitats, de discutir els partits polítics, escolta, ara en vez de enviar-los aquí, enviar-los a l'altra banda... I... Jo suposo que us ho enviaran aquest mes, el mes de desembre. Home, jo espero. Va, per tenir una previsió. Però començareu a treballar ja. Ja ho estan fent. Ho estem fent, però clar, necessitem constància de que serà així. Perquè tu imagina't que ara engeguem un projecte nou... No, però s'ha engegat, però no. S'ha de tenir preparat. Sí, no, al cap ho tenim. Ho tenim al cap, sí. A la revista El Poble surt cada 3 mesos? 3 o 4 mesos? Sí, no té data. Eleccions no va poder sortir perquè estàvem de campanya. Sí. Guanyant campanyes... Ara ha de sortir una, ha de sortir El Poble d'ara. Sí, bueno, que ja ho tenim fet. No, no, sí, la... que ja ho tenim fet. El que passa que perquè... no, sí, ho vam parar pel tema d'eleccions. Durant les eleccions no pot sortir publicat. I ara sortirà... Ara ja està imprenta. No? Ara ja està imprenta. Sí, ara està imprenta. Ja. Segurament abans del dia 1 sortirà ja. Sí, són unes 30 i tipus de pàgines. Abans sortirà un poble... Sí, sortirà un poble bastant. I després n'hi ha un altre que potser estarà a final d'any. Bueno, que hagués estat bé tenir-los junts per postear-los junts, però igual no hi serem a temps, que és el de la Grada, el que fem cada any, aquell de memòria popular, de la guerra civil, que segurament no podran anar junts. I ens ho trauran un al desembre, l'altre al gener, segurament. Una entrevista a la Maria. Pujo. La Maria la Fonda, no? No. Ah. I la teva mare també. Bueno, la meva mare i la mare del Riu, dues Maries. Bueno, què més? Jo ja no us dic res més, perquè el que us voldria dir us ho dic cada 2 per 3. Les canyes del riu? I com es surt? Ah! Què? Les canyes del riu. Saps que vam parlar ahir? Sí, de què? Del contenidor del plàstic. Sí. Que divendres l'han descarregat aquí al vespre. Això no pot ser, I estava a tope, perquè jo estava a la tocineria. Sí, estava a tope. I he pensat, mare meva... Però és que estava tot bé, però és que a terra no deus haver vist. No, bueno, ja he vist el contenidor, perquè ja estava a la tocineria. Però pensa que per terra estava ple de tot. Sí, sí. Jo no sé què els heu de dir més, abans. Però em sembla que una de les dues, o que de lloc o una altra. Perquè és que és conjunció que la comunitat ha fet una... ha de canviar l'empresa, i l'empresa que ara hi ha, si torna bé, plegarà. Farà una altra. O sigui, hem fet la licitació i de les 3 empreses que es van presentar, aquesta que ho fa ara, que tercera.
Llavors ara, sembla que ja s'ha publicat, l'empresa que ha guanyat, l'empresa d'aquí baix del Vallès Oriental, però ha quedat molt justa de pots amb la segona. Ara hem d'esperar, però vols dir que la segona no impugni, perquè això ja va passar fa un any, perquè si la segona impugna, hem de tornar a esperar un any més que un jutge decideixi, esperem que no. I no podeu influir en res, això, enviar-hi fotografies. No, no, això sí, això, sí, això ja ho fem, eh? Això ho fem, eh? Això ho fa, el Sandro fa sempre. Vull dir, de fet, vull dir, quan veus, ja, és que ja ho veus, vull dir, vas a fer la volta i vas veient el contenidor, o el que és el terra, o el que està trencat. A veure, així és com els grisos. Està molt bé ara, passen més sovint, i a més a terra no hi queda res. És que l'altre em volia tot. De plàstic, eh? Plàstic, molt gros. Que ha dit, i a més a més, escolta, jo no sé què hi ha, però els gats volen per allà sobre i ho hem de ocupar. Surt, jo que sé, i els gats volen per allà sobre i ho hem de ocupar. És consorci, el plàstic. És el consorci? Sí, no m'he comptat. Ara, així és. No val el que t'he dit, no és la convivència que és el consorci. Sí, el plàstic i el paper i el vidre ho fa el consorci. No és el que el plàstic. Sí, bé, no, vull dir, vam ser junts que fa el consorci, llavors el que fa el que és amb la comunitat és l'orgànic i el rebuig. És el que comentava. Així és com que ja fa temps enrere, hi havia bosses, perquè no passaven gaire sovint, també. Ara no, ara fa cosa d'uns, una setmana i mig o dues, que allò està sempre allà. Si tot deu plegar, perquè no plegava, no tenia a terra. Quan tiraven bosses a terra, feien els contenidors i el de terra acabava. Ara no. Ara el gris i el compostatge, diguem, això ho netegen. Si aquell groc es fes a la carretera, la porqueria us arribaria a la carretera. Sí. No, però jo arribo a dir que... Sí, no, no, jo de fet... Doncs imagina't que visquessis davant de casa. No, sí, sí. És que tens de pensar que hi ha vegades que ocupa mitja carretera, eh? I no em va donar la gana de plegar, perquè vaig pensar que si quedi que la gent que passi amb els cotxes ho vegin. Ho veig, però no ens ho passi. Avui us he de felicitar una altra vegada. Ja. Avui em va bé. De debò, que bé he tret les herbes. Del descampat on es fa la fira dels cavallitos, ara sí, no sé com aquí, és el aquí, descampat. Sí. Que surts del pàrquing quan deixes els nens a l'escola i surts, i abans, com que hi havia les herbes, no veies si venia el cotxe o no. Ara estan dretes les herbes i es veu perfectament si ve un cotxe o no i no et jugues tant la vida. A vegades anem les mares soles, però és que a vegades anem amb els nens que els hem anat a buscar i ens la juguem igualment. Llavors també el que he vist últimament és que hi ha uns operaris que treuen les herbes d'entremig de les rajoles de les voreres i això és molt important. Segons la seva Lluís. Lluís, vés-te obsessionant i no paris. No, no, ja. Perquè saps què passa? Que això és prevenir. Perquè sí, les arrels arranquen la rajola i després tindrem una feina d'arreglar les voreres que té un cost molt més elevat que treure les herbes. Però no s'hi podria dir un líquid, que és moltíssim. Si es pot, es pot tirar. No, no s'hi pot tirar. No, no s'hi pot tirar. No s'hi pot tirar. Contaminem més el planeta. Però tu sí, però tu agafes el carrer. Contaminem més el planeta. Bueno, doncs, oi, que tu... No diguis que diguis això perquè ara t'hi treu el cotxe. Més cert. Molt bé. Però un insecticida, un herbicida és pitjor. No digues res, perdona. Que parleu de temes d'obres. A davant mateix de casa meva hi ha dues rajoles
estan així. Jo normalment sempre vaig amb cotxe i no passa res, però si alguna persona s'ha donat i es fa mal, i ben passat a casa teva, hi ha un tros que també hi falten tot de rajoles, o estan malmeses. Us ho dic per reserves. Bé, us ho dic perquè hi ha gent que va passejar allà, quan no sortim a l'hora, perquè ja ho saps, que llavors et munten un pollastre que... I no digueu, oi, jo que això si són dues, digueu... El pare va passejar. És tot d'aliment, això. Jo ho feia igual. Podem estar en una banda o en l'altra. Sardoneda i el teu, eh? Per ser Rodoreda és quasi a l'entrada de casa meva. Vull dir, només n'hi ha dues que jo hagi vist. Però vull dir, sí, fer una repassada perquè... I allà sí, bueno, jo quan vaig caminant no veig. Bueno, però al carrer de les Tines saps què passa? Que com que hi ha diversos terrenys que no estan habitats, llavors les herbes tapen. Llavors surten per sota i és quan fan malbé la... Molt bé, bueno, a veure si dimecres que vens per no veure. Eh? Quan ho sabrem, això, Joan, si es fa? Això ho sabrem divendres. Divendres farem la convocatòria